Aquest cap de setmana s'ha celebrat la Fira Ecoviure. En total, més d'una setantena de parades s'han estès al llarg del primer tram del passeig Pere III. Enguany és la 24a edició d'una fira que té uns principis molt clars: treballar per la sostenibilitat ambiental, social i econòmica del planeta. Al llarg de la setmana hi ha hagut unes jornades professionals, escèniques, superpotents. Estem molt contents, de fet, fins i tot sorpresos, perquè, per exemple, ahir la jornada tècnica sobre el Fòrum de l'Energia va ser un èxit inesperat. Vull dir, van venir més de 100 persones del Priorat a l'Empordà, tècnics municipals, interventors, secretaris, a plantejar-se i a conèixer com des de la seva administració poden facilitar i impulsar comunitats energètiques, perquè sembla que és un dels hàndicaps que tenen les administracions i la pròpia ciutadania, que és com fer aquest encaix públic o privat amb unes normatives que encara són molt noves, no? Per tant, estem tocant temes d'interès per part de la ciutadania, per part dels tècnics, per part dels experts, i això fa que l'Ecoviure, això, no?, tingui una capacitat de transformació, de palanca, que no només avui sigui un dia d'alegria i de celebració, sinó que la gent, que les empreses, que les institucions canviïn els seus hàbits, canviïn les seves maneres de fer la resta de l'any. La proposta té una durada d'una setmana i la traca final va ser el tradicional mercat, que es va ubicar per segon any consecutiu al centre de Manresa i que va omplir els carrers d'expositors, activitats infantils, familiars o menús especialitzats. Les paradetes estaven plenes de propostes sostenibles i ecològiques. Dissabte i diumenge van estar plens d'activitats, tallers i exposicions. Petits i grans van poder intervenir en una taula rodona sobre la importància del medi ambient i de la seva conservació. Hi van participar diferents representants institucionals i alumnes de col·legis de Manresa. Hem començat amb un debat amb joves, estudiants de diversos instituts de la ciutat i de la comarca, i em sembla que ha estat interessantíssim compartir experiències de quines són aquelles millores que podem fer cadascun de nosaltres per ser més sostenibles, per un planeta que hem de preservar i que només en tenim un. El tema de la llum, de no gastar llum, és important, clarament, i el de l'aigua també, perquè l'aigua és molt important per tot, pel medi ambient, pel beure. Em sembla que totes aquestes propostes que tenim poden fer que es reduzqui la probabilitat de passar aquest tema a un nivell major, que perquè no es produeixi aquest canvi climàtic o que es pugui reduir la possibilitat que es produeixi. A part d'aquesta activitat, també hi va haver un espai pels infants, que van poder aprendre i investigar amb el taller de robòtica Salvem el Planeta, creat per Eixos Creativa. Les activitats relacionades amb el medi ambient duraran tot el mes d'octubre, des d'exposicions fins a xerrades, passant per la projecció de pel·lícules.